l'espai, l'última frontera. Sempre havia volgut dir aquesta frase perquè, com sabeu, la ciència-ficció m'agrada molt. Però bé, és realment l'espai l'última frontera? Durant la Guerra Freda semblava que seria un dels escenaris més importants de la competència geopolítica. Però després de l'arribada a la Lluna veiem com la cosa va anar caient en declivi. Sembla ser que ara estem vivint una nova època per tots aquells que ens agrada l'espai. Actualment veiem com la Xina ha sigut la primera nació de la Terra que ha arribat a la cara fosca de la Lluna i vol ser la primera nació en arribar a Mart. Això, com podem imaginar, i com en tot està passant últimament, ha acabat provocant una certa gelosia per part dels Estats Units que han tornat també a posar en marxa la seva exploració espacial i d'altres països com Rússia i nacions de les quals segurament no sabem que tenen coses a l'espai, però també les tenen, doncs s'estan posant en marxa. A més de les grans potències, també veiem com als multimilionaris els hi ha entrat una certa febre per anar a l'espai. Aquest és el cas de Jeff Bezos o Richard Branson, que els dos van anar al 2021, van fer un petit viatge espacial. A més tenim l'Elon Musk amb la seva SpaceX, que està desenvolupant molt aquesta indústria. Per tant, veiem com la indústria espacial sembla ser que serà una de les més importants del segle XXI. I els catalans podrem rascar alguna cosa de la conquesta de l'espai? Bé, per parlar d'aquesta qüestió us he portat en Marçal Santmartí, que a més de ser membre del Patreon de Com funciona el món, també és expert en astropolítica, membre de la Societat Planetària i assistent de recerca a la New Zealand International Review. En parlem amb ell avui a Com funciona el món. Doncs molt bé, avui tenim a Marçal Santmartí i bé, per començar, Marçal, per què no et presentes una mica com un català que ha acabat a Nova Zelanda i interessat en l'astropolítica i que, a més, doncs, també ha acabat sent també membre de Patreon de Com funciona el món, vull dir, té tot. Molt bé, doncs primer de tot, moltíssimes gràcies per convidar-me a Com funciona el món, és un autèntic plaer. Doncs bé, la meva història és una mica així, com totes les històries, no? Una mica rocambolesca. Jo primer de tot, vaig acabar a Nova Zelanda perquè la meva dona és de Nova Zelanda. Després de viure 4 anys a Barcelona vam decidir fer el pas i venir cap aquí. I jo, quan vaig venir, doncs, en realitat estava fent una tesi doctoral d'història, d'acord? Era bàsicament sobre com Franco va salvar el seu règim comprant la majoria d'accions d'una companyia tabaquera, la Companyia General de Tabacos de Filipines. Un cop vaig arribar aquí vaig veure que acabar la tesi no em donaria feina i, a part, al contrari, jo m'havia d'espavilar, no? A començar una vida nova a Nova Zelanda, a buscar una feina i vaig veure que no era una cosa compatible, o sigui que és un tema que tinc aparcat al doctorat i no sé si acabaré la tesi sobre això. Però bé, un cop decidit això, em vaig posar a treballar en un museu sobre la Primera Guerra Mundial que estava fet aquí de Peter Jackson, el conegut cinematògraf, no? El que va fer El Senyor dels Anells. I bàsicament jo donava tours sobre la Primera Guerra Mundial fins que un dia vaig decidir donar una xerrada sobre Catalunya durant la Primera Guerra Mundial. No sé si ho sabeu, però Catalunya va enviar uns voluntaris perquè això, es pensava que si enviava voluntaris la resta d'Europa l'ajudaria a obtenir algun tipus d'autonomia dintre d'Espanya, no? Però clar, Espanya era un país neutral i Catalunya va rebre un parell de cops a l'esquena i ja està. Què va passar? Vaig donar la xerrada, va tenir una bona acceptació i em va venir una persona i em va dir tu t'agradaria escriure un article sobre això en aquesta revista de Relacions Internacionals? Els hi vaig escriure un article, els hi va agradar molt, la relació va continuar i em vaig esdevenir això, el que soc ara, que és assistent de recerca per la New Zealand International Review, que és aquesta revista de Relacions Internacionals. Com que jo tenia tot aquest bagatge de veure com el sector privat és molt més influent en la història del que realment ens volem adonar, no? Vaig veure que en aquest món de l'espai, que Nova Zelanda és molt més actiu del que la gent es creu, està passant exactament el mateix, no? És la història, no? Que diuen que si no es repeteix, rima. I doncs per això cada cop vaig escriure més, em vaig especialitzar més i això, estic escrivint d'astropolítica per aquesta revista, també he col·laborat amb el Catalunya Global Institute i amb l'Space Review
i també sóc membre de la Planetary Society. Comencem per això de l'astropolítica. Aviam si pots fer-nos 5 cèntims de què estem parlant quan ens referim a l'astropolítica. Efectivament, doncs bé, l'astropolítica en realitat hi ha una mica de divisió. No és un concepte que s'utilitzi molt, no sóc jo qui me l'he inventat, però hi ha una part que es dedica o que creu que l'astropolítica és tots els fenòmens en el camp de l'economia i de la legislació que ara està passant, no? Que realment no és que sigui el Far West, a l'espai exterior, però en realitat només hi ha com 5 tractats internacionals que es van fer entre els anys 60 i els anys 70 i no preveien tota l'activitat comercial que hi ha a dia d'avui. Llavors, tot això provoca una sèrie de tensions, una sèrie també de competició, no? Perquè qui primer arriba, primer s'ho queda. I hi ha una altra part que jo és el que treballo més i el que estic més interessat, que interpreta l'astropolítica com la geopolítica de l'espai exterior, no? Hi ha una sèrie de condicions a l'espai exterior que realment hi ha una sèrie de punts que tenen molt més interès uns que els altres. I és per això que us vull compartir ara mateix una pantalla perquè us en feu una mica la idea. Això és un punt lagrangià i el que podeu veure, el punt de color groc seria el Sol, el punt de color blau seria la Terra i, com podeu veure, hi ha 1, 2, 3, 4, 5 punts més, que això és una sèrie de punts que cada cop que hi ha dos cossos que estan orbitant, aquests altres punts sempre tenen més o menys la mateixa posició. D'acord? Això té un valor estratègic molt fort perquè, clar, si tu aconsegueixes situar un satèl·lit o una estació espacial o una nau en un d'aquests punts, doncs gastes molta menys energia i, a part, tens una posició de domini, no? O sigui sobre el Sol o sigui sobre la Terra, però ja et dic, això s'aplica també doncs, a això, a la Terra amb la Lluna, a Mart amb els seus 2 satèl·lits, i això, doncs, clar, fa que siguin punts cada cop més competits, no? Doncs bé, això és... Quan parlem d'aquests punts, és a dir, quina mida, és a dir, quina àrea estem parlant? És a dir, són punts molt concrets o són de centenars de quilòmetres o encara més? Clar, és que això depèn del tamany del cos. Clar, si tu ets un cos molt gran, doncs generes una atracció gravitatòria més gran que no pas un de més petit, no? Però clar, hi haurà un punt que estarà o més a prop del cos petit o més a punt del cos gran. Clar, és molt variable. Però això amb el que us volia comunicar és que de la mateixa manera que, per exemple, Singapur, que és una petita illa, té una grandíssima importància perquè està just a l'estret de Malacca, doncs a l'espai està passant exactament el mateix. Ostres, això és superinteressant perquè, clar, en aquesta competència que tu estaves comentant abans, has mencionat les empreses privades, és a dir, ara mateix per aquests punts, qui creus, és a dir, qui està lluitant o futuriblement consideres que pot lluitar més? És a dir, és una cosa de països, és una cosa de companyies privades? Sí, al meu punt de vista, i crec que no sóc l'únic que ho veu així, és que estem tornant com una època de companyies privilegiades. Això crec que un bon exemple és la companyia de les Índies Orientals, no? Que durant els segles XVIII i XIX doncs realment tenia les seves pròpies forces armades i arribava a llocs on el govern britànic no podia arribar fins que va fer fallida i el govern britànic la va haver de rescatar, no? Però clar, això va portar a competicions sobre la sobirania. És com, bueno, això era d'aquesta companyia, ara m'ho he quedat jo i ara això és meu. I podria ser doncs, que ens poguéssim veure coses similars, no? Amb el cas de SpaceX, sobretot un altre cop pel tema que dèiem de la legislació. La legislació és una mica vaga i, de fet, els Estats Units ara el que estan intentant impulsar són els acords d'Artemis, que potser els heu sentit, no? Sí. Que precisament volen omplir aquest buit, no? Vull dir, quines coses pots fer si ets una companyia privada, com et pots quedar els teus recursos. Quin és el problema? Que aquests acords d'Artemis només han estat firmats per 13 països. A dia d'avui hi ha com una 80ena d'agències espacials públiques i si mires els noms són països que estan molt lligats als Estats Units.
l'últim país a firmar-la ha sigut l'Agència Espacial Polonesa. Però, per exemple, l'Agència Espacial Francesa no hi és. No hi és, ja. Ostres. Clar, veiem al final també com es reprodueixen doncs, a l'espai les mateixes competències, no? Aquesta Sí. competitivitat que tenim també a terra ferma o a la planeta. Ostres. I això és interessant. I llavors, m'has tractat del tema de la legislació, el tema de les companyies privades. Quins creus que són els temes claus de l'astropolítica que a l'hora de llegir les notícies o veure'ls per la tele o la gent que es vulgui informar més sobre aquests temes, quins són els temes que hem de mirar o els factors que creus que són més interessants per fer-nos una idea general? Sí, jo crec que és bàsic d'entendre que això es tracta d'una bola de neu. Està molt més lligat a temes diaris del que ens podem pensar. Per exemple, tot això realment va començar amb una gran demanda pels serveis de geolocalització, d'acord? Cada vegada que agafem el Google Maps per anar a algun lloc, doncs clar, estem fent servir el servei de GPS, és un servei estatunidenc de l'exèrcit dels Estats Units, però clar, no només és això, també, per exemple, Tinder també funciona en GPS, no? O sigui, i clar, si nosaltres fem servir el sistema dels Estats Units, la Xina té el seu propi sistema. I tant. Això, clar, bé dur. Però és que Rússia també té el seu propi sistema, que es diu GLONASS. I la Unió Europea, que es vol deslligar del control dels Estats Units, està intentant fer el mateix amb Galileu. Això què ha fet? Que com que hi ha demanda, doncs hi ha hagut una sèrie d'avanços científics que cada cop ho faciliten més. Un d'ells, els CubeSats. Els satèl·lits, al principi, tenien el tamany com d'un cotxe compacte, eren enormes. Ara mateix poden tenir el tamany d'una caixa de sabates. Són moltíssims més barats. Òbviament, no poden oferir els mateixos serveis, però el que estan fent és que això costa com desenes de milers d'euros. No? I tu en puges un i potser et funcionarà durant això, 5-10 anys, però és que no necessitaràs més, no? Perquè ja hi ha una nova generació amb noves tecnologies i així aquí ja tenim una economia d'escala. Què ha passat? Que com que tu tens aquests satèl·lits tan parats, hi ha més demanda per coets. Hi ha hagut una companyia que ha creat coets reutilitzables, no? SpaceX, tot i que ara també n'hi ha altres com Rocket Lab. Un altre cop, la bola de neu cada cop es fa més gran. Fins que hem vist ara mateix el turisme. Sí. Que els coets són més barats i hi ha gent que diu, doncs jo pago $250,000 per anar a l'espai. I vinga, doncs, averteix més. I ara també estem veient com hi ha més estacions espacials internacionals. Només n'hi havia una al principi. Els americans van decidir que els xinesos no hi podien ser per espionatge industrial, tecnològic. Els xinesos han decidit tenir la seva pròpia estació espacial i els americans, com que saben que l'Estació Espacial Internacional s'està fent vella, han dit, doncs, saps què? A partir d'ara, en vez de substituir-la, que hi hagi estacions espacials privades. La NASA en té 12 sobre la taula, 12 projectes. Ostres. Estació xinesa, 12 estacions privades. I els russos també han dit que, com que no hi ha estació internacional, tindran la seva pròpia. Com veieu, cada cop això està creixent més i més. Ostres, és interessant i també, clar, la passa d'això, no? D'haver tingut una estació internacional, no? Que era internacional, i aquesta ara doncs, a tenir entre companyies privades o més lligades a països, no? En aquesta competència de països, que de fet, clar, la cursa espacial comença originàriament també com la competència entre la Unió Soviètica i els Estats Units, però bueno, que veiem una correlació amb tot el que està passant també en altres aspectes de la geopolítica, no? Hem passat d'això, Guerra Freda, el miratge aquest liberal, no? Del globalisme, no? Que podies tenir aquest tipus de una estació internacional on tots els països podien compartir i participar de forma comuna, i ara s'ha vist que això era el que era i arriba fins on ha arribat, i ara tornem una altra vegada on cada país, més multipolar, també ho veiem a l'espai, i això és superinteressant. Llavors, podries aprofundir una miqueta més què estan fent els diferents, és a dir, aquestes grans potències, hem parlat una mica això de la Xina, dels Estats Units, de Rússia. Clar, Rússia era antigament una gran potència també a l'espai, després sí que és cert, no? Quan va caure la Mir, no? Jo era el que coneixia quan era més petit, era el que se'n parlava més.
de quan estava a punt de caure això, que va haver molt de debat a la televisió, si anava a caure a sobre d'una població o això. Hòstia, això ho recordo. Però què estan fent ara aquests països? Així els més grans. Sí, bàsicament, aquí el lideratge dels Estats Units és molt fort. Bàsicament perquè té aquestes empreses privades que estan empujant molt. Tots coneixeu SpaceX, però en realitat SpaceX no és el principal contractor de la NASA, crec que està al número 5. Hi ha altres companyies com Boeing o Lockheed Martin que facturen més amb la NASA, tot i que el número 1 crec que és el Caltech, l'Institut de Tecnologia de Califòrnia. Doncs clar, aquest és el lideratge dels Estats Units. Però és que precisament per això s'ho està prenent molt seriosament. Els Estats Units estava veient que el seu lideratge, tal com l'entenia la Terra, ja no és viable. I de la mateixa manera que la Xina té un punt de vista que és, jo controlaré la zona més important del planeta, que és l'Àsia, i així controlaré la resta, els Estats Units està donant una volta i diu, no, doncs jo controlaré l'espai exterior que controlarà el planeta, en vez d'intentar tenir totes aquestes bases militars. I així, i és per això que, per exemple, potser és una missió que no s'ha conegut gaire, però els Estats Units recentment han enviat una missió, la primera missió de defensa planetària. Defensa planetària vol dir defensar el planeta Terra dels asteroides. I ha enviat una nau espacial que xocarà, farà com una espècie de jugada de billar amb dos asteroides que... I clar, no? És que realment, a pesar de que la indústria espacial xinesa està creixent moltíssim, tant la pública com sobretot la privada, encara hi ha força diferència. El cas de la Xina, doncs això, vol continuar, vol aprofitar aquest creixement que té la Terra per projectar-lo també durant l'espai. A la Xina ara mateix hi ha una cultura espacial interessantíssima, que d'això, si vols, en parlarem més al final. Sí, podem parlar de la ciència-ficció, això en parlem després. Ciència-ficció, suposo que només fa falta que us connecteu a Netflix, hi ha la pel·lícula Wandering Earth, però també ara tenen contractat la visió cinematogràfica dels 3 cossos. Efectivament, però és que també, si tu vas al Kentucky Fried Chicken a la Xina, han tret una promoció que hi ha taikonautes, no?, en el cubell de pollastre fregit. Clar, això pot semblar una bestiesa, però influeix molt en la manera de pensar, no? I de la mateixa manera que cada cop hi ha més joves xinesos que volen ser astronautes. Sí, això de fet està relacionat amb... Últimament s'ha parlat molt de com el govern xinès està intentant canviar les figures referents masculines, per exemple, no? I de fet, ha fet tota una política d'anar força en contra de tot el món dels influencers i tot això. I en part una de les raons, més enllà d'altres qüestions, que aquí sí que és a dir, a Occident s'ha parlat molt de qüestió de gènere, potser perquè és un tema que aquí doncs ara se li dona molta importància i tot es mira per aquest prisma, però hi ha un altre element, és que el govern xinès, clar, la gent ha passat, la gent jove, no?, de voler ser científics, enginyers, astronautes, atletes, a voler ser influencers. I llavors, clar, s'explica una mica també el canvi, és a dir, l'atac que han fet tan dur, no?, i a la televisió de treure els models que no els hi agraden, bàsicament, doncs, que no entren dins els cànons que volen promocionar, i en part potser també va una mica relacionat amb això que estàs explicant. El govern xinès vol que la seva gent jove vulguin ser astronautes, no vol que siguin influencers i estiguin amb el TikTok i es pensin que així es podran guanyar la vida. Sí, estic totalment d'acord amb aquesta afirmació. I per acabar, si vols comentar una mica Rússia, Rússia realment el que vol demostrar és que pel que fa a l'espai potser no té els recursos econòmics, però continua, no vol ser el junior partner de ningú, d'acord? I un dels asos que té sota la màniga és l'energia nuclear. Com podem comprovar ara mateix, l'energia nuclear està tornant, no?, com una alternativa que emet menys emissions, però que hi ha el problema aquest dels residus tòxics. Però això ho aprofitarà Rússia perquè, clar, el poder nuclear servirà per 2 coses fonamentals pel que fa a l'espai. El primer de tot és la propulsió. Si tu fas un propulsor nuclear, és molt, molt, molt més eficient que no pas el que s'està utilitzant ara, doncs això, amb materials sòlids, no? Per què? Perquè, bàsicament, quan veiem aquest coet enorme, en realitat, la gran majoria d'allò és... combustible, no? 80%. I això vol dir que tu el que pots portar a l'espai és molt petit. Clar.
I també que és que no pots gastar molta energia, Clar, no? Perquè, clar, és combustible que també estàs generant per això, per donar electricitat a tots els aparells que tu portis a dintre. Llavors, Rússia vol jugar aquest paper. Així com coneixem que els Estats Units i la Xina estan competint per la Lluna i Mart, Rússia va dir que no, que ells anirien a les llunes de Júpiter amb un megacoet nuclear. Clar, tothom s'ha quedat així com molt parat, no? hòstia. Però clar, és que la seva idea no és portar un coet tripulat a Júpiter, sinó donar el tret de sortida d'aquesta tecnologia de propulsió nuclear. I quin és la gran avantatge també de l'energia nuclear a l'espai? Doncs que tots veiem aquests panells solars tan magnífics, no? Que fan els nostres satèl·lits i algunes missions, però, per exemple, a Mart mateix tu tens una tempesta de sorra. A part, la sorra de Mart té unes característiques que fa que moltes vegades et quedi enganxat en els panells solars i s'ha acabat. No? Se t'acaba l'energia. És per això que moltes vegades costa reconnectar amb certs aparells que estan a Mart. Però si tu tens un petit reactor nuclear, que és la tendència que veurem a partir d'ara, no? Reactors més petits, més compactes i més eficients, doncs aquest problema te'l soluciona. Hòstia, i els riscos que hi ha amb l'energia nuclear en tenir reactors... Clar, perquè entenc que si el coet explota a Mart o el reactor t'explotés a Mart, a ningú li importa, no? Però clar, entenc que el gran risc és, mentre surt del planeta, no? Si el propulsor que el porta d'aquí, no? Mentre surt, i llavors això com s'ho estan mirant, quins avenços han fet amb aquest camp, perquè entenc que és el que més preocupa a la gent. Efectivament, però això també pensa que depèn de l'opinió pública. A Rússia és un tema que es veu d'una forma força diferent que no pas a la Unió Europea. I fins i tot dintre la Unió Europea mateix veiem com França està tornant a apostar molt fort per l'energia nuclear perquè la gent està més preocupada de que els russos o els àrabs et tanquin l'aixeta i que tu paguis no sé quants diners pel gas natural que no pas un potencial accident nuclear que sí que va passar al Japó, va passar a la Unió Soviètica. I tot i així, i això ja és més personal meu, el que jo crec que molt segurament passarà és que es continuïn utilitzant coets de combustió fins a arribar a la Lluna i un cop des d'allà, a la Lluna, es facin servir els nuclears. Però això ja és un punt de vista molt personal. Okay. No, té sentit. I a més també relacionant-ho amb un altre tema clàssic de la geopolítica, la qüestió de la mineria. I ara que parlaves també d'això, no? Del tema dels coets nuclears, és a dir, per exemple, urani s'ha trobat fora de la Terra se sap això o hi hauria la possibilitat també d'allà de minar directament fora de les... I així, és a dir, ja tindries tota la plataforma muntada fora, no hauries de dependre de la Terra per això. Correcte. És que el tema de la mineria és una mica especial perquè realment ja hi ha hagut la primera bombolla especulativa de l'espai que ja ha patat i és el de la mineria, no? El 2019, perdó, hi va haver molt de rebombori, el 2009 crec, amb això, no? Amb totes aquestes companyies que sortien de mineria espacial en base a Luxemburg, que la majoria ja no existeixen, perquè, clar, donaven uns plans molt ambiciosos i realistes, però és que estàs demanant als inversors que esperen com 20 anys per tenir retorns. I els inversors no t'esperen 20 anys amb una cosa tan a part que sembla tant de ciència-ficció, oi? Sobre el que deies de l'urani, el que sí hi ha és un element que es diu helium-3, que això sí que es podria utilitzar per als reactors nuclears, els reactors atòmics del futur, però clar, no? És una mica arriscat perquè és tot encara molt a l'aire, però tothom està veient que la competència és molt accelerada i que es necessitarà fer el pas en algun moment, no? I l'altre problema és que en realitat amb la tecnologia de dia d'avui no surt a compte portar minerals de l'espai exterior a la Terra. És molt costós. El que sí que és molt interessant és utilitzar aquests minerals a l'espai exterior mateix. A l'espai mateix, ja. Però clar, això no podria ser possible fins que no hi hagués més infraestructura desenvolupada a l'espai per utilitzar tot això. Efectivament, un altre cop és el concepte de la bola de neu. La bola de neu encara no ha arribat a aquest volum. Ostres, molt interessant, ostres. Molt bé, i a més d'aquests grans països, per exemple, a la Unió Europea és veritat, a Europa hi ha algun país que estigui sent
punter més en això? Sí, a la Unió Europea el cas de Luxemburg és molt interessant. A pesar de que ja hi ha hagut aquesta bombolla especulativa que ha patat, la Universitat de Luxemburg, l'Agència Espacial de Luxemburg té un conveni amb la Universitat de l'Espai, com es diu? Això, la Space University és la Universitat de l'Espai i té un conveni amb l'Agència Espacial de Luxemburg i ofereixen cursos de recursos espacials. Jo em vaig estar mirant, són caríssims. Potser quan faci una mica de Guardiola n'agafaré un, però continuen apostant per aquest tema i fins i tot tenen en ment una missió lunar a Luxemburg. Recordem que Luxemburg té menys de 700.000 habitants i té el tamany, crec que és la província de Barcelona, una cosa així, és molt petit. Però com Luxemburg, molts altres. També, en el cas d'Europa, un país que s'acostuma a ignorar és Itàlia, però Itàlia té excel·lents astrònoms, té una tradició que ve del temps del Renaixement, no? En tots aquests grans astrònoms i continua estant en molts projectes molt interessants. Ostres, això és clau perquè, clar, sí, has apuntat dos països que quan la gent pensa en Europa, la Unió Europea, Itàlia i Luxemburg, Luxemburg surt però per altres temes normalment, sí que potser sí, per al tema d'especulació això potser sí que li ve més al cap, però per l'espai no, i Itàlia també és. Sí, Itàlia també ara que ho comentes, és un país que vas rascant, sí que té molts problemes, però potser no està tant. La imatge es caricaturitza molt, és a dir, a vegades trobes que estan en moltes coses a millor del que ens pensem. Correcte. Però llavors, clar, a nivell d'Unió Europea i de les institucions o d'Alemanya, França, tenen alguna cosa o és lo típic que fan aquests països i sobretot les institucions europees de que algun PowerPoint tindran por ahí, però... Sí, no, això és molt nostre en aquest sentit. Clar, la qüestió de la Unió Europea jo crec que també és una mica extrapolable a la de Catalunya mateix, no? Són molt bons fent recerca científica, però a l'hora d'aplicar aquesta recerca científica doncs això, un impuls econòmic o polític, la cosa costa molt més, no? Realment estan passant forces coses a Europa també. Europa ha col·laborat tant amb els Estats Units com amb la Xina com amb Rússia, no només a nivell de l'Agència Espacial Europea, sinó individualment. El Regne Unit té un pla molt ambiciós, però clar, el Regne Unit ja ha deixat la Unió Europea. Ja no és la Unió Europea aquests. I sí, un altre cop, les missions són sobretot de caràcter científic. Tot i així, com veiem, les startups estan creixent com bolets, també a Europa, fins i tot a l'estat espanyol. Després, si voleu, parlem el cas de Catalunya, però no sé si vau veure que hi havia una companyia de la Comunitat Valenciana que vol llançar un coet reutilitzable que es dirà Miura, com els toros, no? I es llançarà des de Huelva. Això també és només un símptoma, no? Que realment tothom veia l'espai com una cosa de xinesos i d'americans, però això ja està canviant moltíssim i tothom s'està donant pressa que, com ja he dit algun cop, a la taula d'en Bernat, qui no hi és comptat. I entens? Si fas tard, malament rai. Ostres, molt bé. I a més d'aquests així dels europeus, dels sospitosos habituals, algun altre país que diguis, hòstia, doncs compta amb aquests que ningú hi para atenció, però estan començant. Mira, precisament vull compartir amb vosaltres un petit vídeo i després el comentarem. Today, our region, the Middle East, is filled with turmoil. It is a region that is going through a few of its darkest hours. And what we are doing at the Hope Emirates Mars mission is providing a message. The Middle East is made up of over 50% youth. This project, Hope, is being run by a team that is under 35, a team that is made up of 34% women. The average age is 27. An entire nation is putting its hope in a team of youth and presenting a message to the region. This mission is also called Hope because we are contributing to the global understanding of a planet that we are going above and beyond the turmoil that is now defining our region and becoming positive contributors to science. Science, to me,
is the most international form of collaboration. It is limitless, it is borderless, and it's run by passions of individuals for the benefit of human understanding. Bé, doncs aquesta dona que acabeu de veure es tracta de Sara Al-Amiri, és la cap de l'Agència Espacial dels Emirats Àrabs Units i el 2014 van llançar una missió cap a Mart. El que és molt interessant, i si us plau recordeu aquesta cara i aquest país perquè ens sentirem moltíssim a parlar en el futur, és la raó per la qual ho van fer. És política i tot, està sempre molt lligat, no? Tot és polític, però aquest és el cas més explícitament polític. És que és directament aquesta missió és una reacció a les primaveres àrabs. Van veure que el 2011 hi havia tota una generació de joves, no només als Emirats Àrabs Units, sinó a tot el món àrab, sense esperança. I és per això que els Emirats van treure aquesta missió a Mart com a mostra de lideratge. No? Tu, en el món de la política, és molt important donar això, esperança. Sacrifica el teu present per assolir grans coses en el futur. I quina millor manera de representar-ho que una missió espacial, no? Mira, ens prepararem per a aquesta missió i arribarem tan lluny com Mart. I ja ho veieu que és ella mateixa qui ho ha posat d'aquesta manera, però el més interessant és que darrere aquest missatge que ha donat la cap de l'Agència Espacial dels Emirats Àrabs Units, després va venir les declaracions, aquestes estan en àrab i no les compartiré, del primer ministre dels Emirats Àrabs Units, i us les transcriuré així ràpidament. Bàsicament va dir que aquesta missió a Mart, el Hope, donava 3 missatges al món. El primer és al món sencer i cito textualment, va dir que la civilització àrab va jugar en el passat un paper cabdal en el camp del coneixement i que ho tornarà a fer. D'acord? El segon missatge era al món àrab. Res és impossible, podem competir amb les millors nacions en la cursa del coneixement. I el tercer missatge que va donar el sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum és els somiadors. No posis límits a la teva ambició i podràs arribar fins i tot a l'espai. És molt interessant, no?, com els 2 principals responsables d'aquesta missió, la cap de l'Agència Espacial parla de cooperació, el cap de govern parla de competició. És una mica un escenari yin-yang, però realment és molt explícitament polític i això ha fet que a dia d'avui, a part d'aquesta missió a Mart, que va tenir un èxit rotund del 2014, els Emirats Àrabs Units també tinguin una missió planejada a la Lluna el 2022 i els asteroides el 2028. I col·laboren amb americans, amb japonesos, amb multitud de gent, precisament per desenvolupar una tecnologia indígena, no? I clar, per molts diners que tinguis, com mostra Rússia en l'altre cantó, no? Els diners no ho són tot. I és per això que es veu una fortíssima voluntat política, no només de liderar a l'espai, sinó liderar el món àrab i fins i tot el món musulmà des de l'espai. Ostres, això és interessant. A més, Emirats Àrabs, clar, pensant en Dubai com a port. De fet, Dubai és un port relativament existia, però el que és Dubai ara comença també perquè és un emirat que, gràcies també en part al finançament que van rebre els britànics, però que va ser també una obra d'enginyeria força complicada. De fet, el port natural era ara no sé quin... És un altre dels Emirats, no eren ells. I és curiós, no?, que aquesta nació que... Dubai és part de... Sí, clar, el concepte de nació dels Emirats Àrabs no sé com la identitat està, però com el seu nom indica, doncs Dubai, que ja és un país que d'alguna manera ja ha experimentat això i sap que és el que és avançar de 0 a 100 i anar en contra de, bàsicament, de la seva geografia, dels seus recursos i apuntar molt més alt del que són, i els hi ha anat excepcionalment bé. És una passada. I per tant, doncs, és clau que si ja estan apuntant en això, bueno, doncs és una gent, no?, de la qual pots creure que saben on ensumar, és a dir, tenen bon olfacte per veure cap on s'ha d'anar. Sí, no? És l'avantatge, no? Que qui sap on va troba sempre vents a favor. I tant, i tant. Ostres, superbé, superinteressant. Doncs, si vols, ara ens podem moure una mica més a casa nostra, és a dir, com podem aprendre, no?, justament ara en un país on la moral no és que no la tinguem gaire alta
Sí, home, sí. Això són rumors, Miquel. Això... Altíssima. Altíssima, no? Bueno, alguns la tenim, intentem tenir-la, malgrat tot, però... Sí, És a dir, com això ens pot ajudar, no? I les ambicions, és a dir, vale, com podem agafar una mica aquest esperit espacial a Catalunya? Doncs mira, precisament a Catalunya estem visquent una mica de momentum. Tenim un sector públic i un sector privat que estan fent forces coses. Us en faré 4 pinzellades. Doncs, primer de tot, tenim l'Institut d'Estudis Espacials de Catalunya, que des de fa dècades està fent un treball incansable, no? per crear això, aquest camp català tant públic com privat. Després, potser ja veu sentir tota aquesta cosa de la NASA catalana, que en realitat és l'estratègia New Space del govern de la Generalitat. Crec que, bueno, les reaccions van ser molt interessants. Primer perquè, tothom quan va sentir NASA catalana, primer és posar-te... S'hauria d'haver dit agència espacial, no? N'hi ha més de 80 a dia d'avui. Ruanda, Ghana tenen agències espacials. La NASA, tothom té el cap, és la Lluna. Però clar, també va ser molt interessant la reacció de l'oposició, no? Riure. I, bueno, jo no sé de què estaven rient, perquè és que vull dir, és un lloc que s'està multant moltíssimes coses, sobretot moltíssims diners. Llavors, doncs, és una iniciativa que jo totalment recolzo, però és que també en el sector privat hem vist l'aparició del primer diari. Hi ha un diari digital sobre la indústria espacial catalana que es diu espai.media. D'acord? Després, hi ha una altra cosa que ha sortit ara mateix, que és la Digital Catalonia Alliance, i això també és del sector públic, que bàsicament el que fa és una acceleradora de companyies, no? De startups, però el més interessant és que han agafat 5 camps fonamentals: l'internet de les coses, els drons, la ciberseguretat, la intel·ligència artificial i el New Space. Jo trobo que això és molt interessant perquè en realitat totes aquestes coses estan molt entrelligades. O sigui, la intel·ligència artificial està molt lligada amb el fet que tu puguis poder fer uns càlculs, una cartografia fins i tot espacial, no? Perquè hem parlat, no? De l'atracció gravitacional que certs planetes poden fer i tu pots col·locar allà un satèl·lit o una nau espacial i et dona un avantatge estratègic, però clar, per això necessitaràs una capacitat de computació i una intel·ligència artificial molt avançada. Doncs crec que això també és molt important. Companyies privades tenim Sateliot, Open Cosmos, però també tenim una que es diu Pangea Aerospace, que bàsicament està imprimint coets 3D. Bueno, els coets no, perdó, el motor del coet, el propulsor del coet. En 3D? Ostres, i fan impressores 3D? Sí. Ostres. Sí, clar, tot això és molt important i molta gent no ho sap i jo crec que és importantíssim de fer-ne difusió. I un projecte que realment és fascinant és el projecte Hipàtia. No sé si n'heu sentit a parlar, són 9 científiques catalanes que aniran al Mars Desert Research Station a Utah. I, bueno, deixeu-me que us comparteixi una cosa, potser ho heu vist a l'Infocar també perquè va sortir, però ara us ensenyaré això. Això és publicitat de l'Abacus, d'acord? Busquem futurs astronautes, participa-hi, aconsegueix unes 250 beques pel curs d'astronomia. I això està lligat amb el projecte Hipàtia, que són aquestes 9 científiques catalanes doncs, que intentant viure sota les condicions marcianes en aquest centre de recerca de Utah. Altre cop, com podeu veure, el tema de la cultura de l'espai ens arriba també aquí. I tant. I és que una cosa està lligada amb l'altra, política, economia, però també cultura. Doncs, ostres, no, això és clau i la veritat, doncs, alegra molt veure totes aquestes iniciatives i està bé perquè és la direcció correcta on s'ha de posar el país, vull dir, de fet això ho he comentat força vegades al canal, no? De mirar, pensar una mica les coses aquestes que venen i el tema de l'espai doncs és clau. I és més, el tema cultural, no? ja que estem parlant i que a més doncs, fa ara un mes vaig publicar també un vídeo on parlàvem d'una novel·la ciència-ficció, Dune. Correcte. Doncs que també és interessant, després vaig estar mirant i s'estan publicant ara en català força coses en ciència-ficció, que abans era un tema que costava força, que els editors no s'acabaven d'atrevir, malgrat que, sabent doncs, la fantasia i la ciència-ficció doncs, és del que més llegeix
la gent jove, i ja no tan joves, però encara força... Gràcies. encara està força... Sí, bueno, el llibre de Dune, el meu pare ja me'l va treure, vull dir, el primer dia ja se l'ha quedat ell. Doncs, ostres, tu això què en penses de la cultura que es pot fer per fomentar això més a la gent jove, sobretot? Sí, no, és precisament per això jo et deia que jo sóc optimista, en realitat, perquè és que, a part d'aquestes editorials, crec que unes males herbes que estan traient molts títols de ciència-ficció en català, també existeix una societat catalana de ciència-ficció i fantasia, la SCCFF, i està donant premis literaris als que creen ciència-ficció i fantasia. L'únic però que jo posaria és que si la ciència-ficció a Catalunya i en català està vivint un moment dolç, no específicament la ciència-ficció relacionada amb l'espai i l'exploració espacial. Llavors, doncs mira, també aprofito el teu canal per fer una crida, no? Si algú té dintre el calaix una novel·la de l'espai, ara és el moment. Ara és el moment, doncs sí. Estarem superencantats de llegir-la. No, de fet, i recuperant una... És interessant, perquè recuperant també el que comentaves abans de la Xina, el tipus de ciència-ficció, perquè el teorema dels tres cossos, crec que són aquests 3 llibres de Liu Cixin, que és com la novel·la més famosa, The Wandering Earth, també està basada en un llibre d'aquest autor, també hi ha d'altres. És curiós, però és curiós també el que deies, les visions positives, negatives. Sí que és cert que potser a Occident s'han explotat molt més les visions distòpiques últimament, de l'espai, de la tecnologia. De fet, fins i tot que tenen més desconfiança, en canvi, doncs, a la Xina sí que és cert que veiem una visió diferenciada, on és més al contrari, que la tecnologia normalment té una visió més positiva. De fet, el teorema dels tres cossos no és una novel·la ciència-ficció tipus Star Wars, juga els científics són els protagonistes, amb el tema tecnològic, i hi ha de vegades fins i tot alguna part dels conceptes són complicats, també l'escriptura és com és. The Wandering Earth, al final, també no deixa de ser una obra on s'explica que li foten uns motors a la Terra, bàsicament, uns coets, i la mouen. Sí. Això és una visió molt, diguem-ne, molt moderna, potser, molt de la il·lustració de la relació entre l'ésser humà i la tecnologia, mentre que potser a Occident ja han fet aquest pas de... i que també hi ha alguns autors, com en Bruno Machaes, en el seu últim llibre, comenta que amb el tema Covid també ens ha servit per veure potser que la relació amb la natura, els éssers humans, doncs és més conflictiva, més de complexa, no? I llavors és interessant veure aquesta diferència, que també potser explica per què les novel·les d'exploració espacial a Catalunya, però diria que en general sí que n'hi ha, també hi ha hagut les que han inspirat la sèrie aquesta d'Expanse, que està a Amazon. Sí que tracta molt el tema d'exploració espacial, però sí que havien sigut més un tipus de fantasia que passa en el futur, no? Més tipus Star Wars o altres com els Warhammer, això, aquest tipus d'elements que no tant com a la ciència-ficció Asimov, ciència-ficció més on la tecnologia té un paper més positiu. No sé com ho veus tu, això. Sí, no, efectivament, es comenta que els xinesos, quan pensen en el futur, pensen en Star Trek, i els occidentals pensem en Mad Max, oi? Tot bastant més desastrós. Però jo, mira, no sé si és perquè soc optimista de mena, deixa'm que t'ensenyi l'últim llibre que estic esperant, que no m'arribarà per res, perquè el problema amb els vaixells, però és molt interessant i té moltíssim a veure amb tot això. És un llibre que han escrit, que té la supervisió d'un militar australià, To Boldly Go, Leadership, Strategy and Conflict in the 21st Century and Beyond. Aquesta és una fase de Star Trek, i bàsicament aquest llibre va sobre la influència que rep en la política la ciència-ficció. Llavors, el llibre parla, doncs, això de Star Trek, de Expanse, de Dune, però també parla de les space operas japoneses, que són el Capità Harlock, no? La Kurosawa Yamato. El Cowboy Bebop també, que ara l'han portat a Netflix. També hi és. Doncs parla quines lliçons estratègiques podem treure de totes aquestes sèries de ficció. Perquè és que en realitat són dos mons que estan connectats per dues bandes, no? Els fets, com tu comentes en el teu excel·lent vídeo de Dune, que per cert vaig gaudir molt, doncs això, no?
el que estava fent Gaddafi a Líbia intentant crear un paradís va influenciar Dune, però després el senyor Jeff Bezos ha estat molt influenciat per Star Trek i és per això que va enviar el capità que a l'espai, no? Doncs és per això que és una cosa que hi ha molta gent que no se n'adona, però la cultura està molt i molt lligada amb el món de l'espai i més que ho estarà, en la meva opinió. Doncs llavors és important i també doncs, agafant el teu optimisme, fem que aquí a Catalunya aviam si doncs, podem posar-nos tots una mica a remar en la mateixa direcció, tant institucions, el món privat i també doncs, la gent de la cultura, els escriptors, que segur que en tenim moltíssims, doncs que aviam si treballem una mica amb tots en el mateix cantó i aprofitem això que té molt bona pinta, és superinteressant i planteja uns horitzons molt bons, crec. I bé, no sé si tens algun últim comentari, t'agrada alguna altra última idea així que t'agrada? Sí, bàsicament no, que hi ha també altres oportunitats que no estan no són gaire òbvies, però que jo crec que seran importants en el futur. Una és Ponent com a regió, no? La regió de Lleida, no només perquè hi ha el port del Guaire, que la Generalitat el vol convertir en un port especial de proves, sinó també perquè hi ha l'Observatori de Montsec, que va a la part d'astronomia, perdó. També farà el seguiment dels satèl·lits de la Generalitat, no? Però també la Universitat de Lleida està fent moltes coses, hi ha un grup que es diu PERA, que és això de Ponent, que també és molt actiu. Llavors també la idea aquesta de lligar el paisatge amb certs desenvolupaments, no? Perquè quan pensem en Texas, pensem, no?, en la indústria espacial. Sí. Pues que aquí a Nova Zelanda tenim una cosa semblant. Tenim una regió que es diu Canterbury, que Christchurch és la capital, i també té un paisatge molt particular. I també és bastant així, rotllo oest. Doncs Lleida pot ser el nostre Texas. I una altra qüestió molt important és el tema de l'euroregió Pirineus-Mediterrània, que per cert Perpinyà és la capital. Toulouse és el gran centre aeroespacial de la indústria francesa i és molt poderós. De fet, abans del Covid ja va haver una missió catalana d'emprenedors que van estar visitant i jo crec que és un dels punts a favor que té Catalunya respecte a altres zones de l'Estat, perquè hem parlat d'oportunitats, però ara venen els desafiaments. Tothom va riure molt amb el tema de la NASA catalana, això va fer un any, però és que ara tothom s'ha apuntat. O sigui, Vitòria vol tenir un port espacial. Les Canàries també l'està planejant. La Comunitat Valenciana també ha presentat els plans. I clar, vull dir, és que això passa a l'estat espanyol, però també passa a la Xina. A la Xina les diferents províncies també estan competint entre elles per veure qui llença coets o qui fa satèl·lits o qui té fins i tot un think tank. Doncs jo crec que és aquesta una de les coses que també haurà de tenir en compte Catalunya, sobretot perquè, malauradament, tenim aquesta tradició de fer grans plans, molt ben planejats, i després no fer-ne seguiment. I tant. I crec que això és una cosa que hauríem de tenir en compte. Doncs molt d'acord, i també doncs, l'advertència d'aquests riscos que també es tinguin en ment, no per evitar fer coses, sinó justament per fer-les quan toquen. Doncs moltíssimes gràcies, Marçal. La veritat ha sigut un plaer. Ara, moltíssimes gràcies, Miquel. Bé, també donar, com sempre faig, moltíssimes gràcies a la gent de Patreon. Aquí, doncs avui en tenim un, vull dir que qui millor. Gràcies també per això i el bo de tenir això també. Gràcies als sponsors, al Centre Veterinari de Salou i a Cyphertech. I bé, a tota la gent que ens heu vist, doncs m'encantaria saber la vostra opinió. El Marçal també voldrà saber els vostres comentaris, què en penseu. Si esteu treballant també en aquest sector, doncs contacteu allà i poseu coses que també podeu contribuir, podem fer la conversa més gran entre tots. I si us ha agradat el vídeo, doncs compartiu-lo, deixeu-lo like i com sempre ens veiem a la propera a Com funciona el món.